Hola, sóc el Miquel. Anem a parlar dels nombres primers. Són nombres naturals divisibles exactament per dos nombres, també naturals. El mateix i el nombre 1. Et poso alguns exemples, potser tindrà més sentit. Agafem el nombre 2 per començar. És divisible per ell mateix, naturalment, i també per 1. I per cap altre nombre natural, oi? Així que és un nombre primer. Mirem el 3, passa el mateix, divisible per 3, divisible per 1, però res més. 3 és un nombre primer. Anem al 4, igualment divisible per ell mateix i per 1, però atenció, el 4 també és divisible per 2, perquè no pot ser un nombre primer. Recorda que només pot ser divisible per ell mateix i pel 1. Ok, continuem amb el 5. Divisible per ell mateix i pel número 1 i res més. Així que el 5 és un nombre primer. I ara em diràs, però un moment, Miquel, t'has deixat el número 1. Aquest què és? Ok, el número 1 és divisible per ell mateix i ja està. Recorda la definició. Un nombre primer és divisible per exactament dos nombres naturals. Per això el nombre 1 no pot ser. Ara prova aquest, 51. Bé, això serà divisible per 1 i també per 51, però també, encara que no ho sembli, també és divisible per 3 i per 17. Doncs així que el 51 no és un nombre primer. Ok, hora de fer exercicis. Aquí en tens alguns. Digue'm si aquests nombres són primer o no. La solució sortirà d'aquí uns 20 segons.